Això és la cistella del pa, és una fleca que té inspiració en el model tradicional de la fleca alemanya. Tractem de produir un pa i una pastisseria que sigui saludable per al consumidor des d'un punt de vista nutricional, lliure de químics, substàncies compromeses pel medi ambient i tractar de produir-ho en unes condicions que siguin sostenibles tant per la plantilla com per la família que és propietària, etc. I sempre que emprenem algun projecte, parlar-ho primer entre tots per veure quines són les solucions més adients per a tothom. A curt termini, evidentment, els costos són més alts, òbviament, perquè es tracta de fer les coses de manera diferent, però a llarg termini tothom hi surt guanyant. Tanques un cercle i fer que tota la cadena de valor, des que es recull la matèria prima fins que una persona consumeix el producte final, tot això ja hagi sigut sostenible.